Tindrà accés públic, es podrà accedir a través d'una passarel·la a la part de dalt de les instal·lacions, disposarà d'un restaurant que podrà aproximar la cultura a la ciutat i disposarà a més de les instal·lacions típiques d'una zona pesquera com poden ser la fàbrica de gel, la sala de subhasta, les oficines de la cofradia i a més la sala de redistribució, serà una sala de 600 metres quadrats, àmplia i gran. Barcelona tindria que saber, com van fer la propaganda de Barcelona cara al mar, van fer el Mare Magnum, van fer la Via Olímpica, també tindrien que saber que està el moll pesquer, que està ple de gent, de pescadors, que són gent de la Barceloneta i també és cara al mar. La gent no ho sap, això. Toda esta parte del puerto es la ampliación de lo que ya se hizo hace más de 20 años en toda la parte del Portbello. O sea, toda la zona del puerto más cerca de la ciudad, lo que llaman el puerto ciudad, empezó con el Portbell, Mare Magnum, y ahora se está, digamos, acabando toda esta zona que va desde Joan de Borbó hasta aquí, donde lógicamente lo que se pretende es regenerar toda esta zona pasando de un uso portuario a un uso claramente ciudadano.